Aquest és el primer robot que hem fet en el taller de robòtica. Es diu Grover Bear Blanc per als seus colors groc, vermell, verd i blanc. Amb la tecla B, pujar. Amb la tecla A, baixar. I amb la tecla C, fa un sorollet. I amb la tecla S, ho para tot. Gracias.